les energies comunitàries són un procés que el que pretén és conèixer i reconèixer el treball comunitari que s'està fent a la ciutat de Barcelona. Fruit d'aquest procés es fan 3 trobades durant l'any on el que fem és que la gent es trobi, que hi hagin debats, que hi hagin reflexions, que hi hagin intercanvi d'experiències, o sigui, els formats són molt diversos. El que és diferent d'altres trobades és que el que passa a les energies és fruit del treball d'aquest procés i de que també s'estan coproduint, és a dir, que no som un equip tècnic que decideix quins temes es tracten, sinó que amb la gent que té interès pels temes comunitaris o està treballant a la ciutat en temes comunitaris fa les seves propostes. No parteixen com des de dalt, sinó que el que es fa és que la gent faci les seves propostes i organitzi amb nosaltres aquesta jornada. És un procés en construcció amb una intencionalitat de visibilitzar els projectes, les persones i les entitats i els grups formals i informals que hi ha a la ciutat de Barcelona i que treballen des de l'acció comunitària. Per un costat és un procés on creem xarxes, sinèrcies, nous projectes que puguin sorgir d'aquest contacte i d'aquesta interacció. Per l'altre costat són trobades, són punts de trobada on conflueixen aquests projectes i aquestes persones i treballen conjuntament projectes col·lectius. A les 2 taules que he estat, els 2 tallers, un sobre seguretat humana i l'altre d'art i barri per fer un mapeig d'activitats, m'han semblat molt bé, molt interessant, amb una participació molt enriquidora per part de persones diverses i gent que venia d'entitats o individualment, amb molta possibilitat de retrobar-me amb gent, de fer debats, de reflexionar junts. Molt bé, és un moment interessant per refrescar coses i per repensar coses, ¿no? De les nostres prácticas y de las políticas públicas. Estuvimos coproduciendo el tema de espacios abiertos y gestión comunitaria y hoy vengo a nivel individual al resto de charlas, ¿no? Viene bastante gente y está muy bien organizado y a nivel de contenido también está bien. Creo que corresponde bastante con lo que se busca, ¿no? con el título de energías comunitarias. También nos está sirviendo para aprender, que creo que vienen bastantes cosas innovadoras, entonces nos está sirviendo bastante. Doncs jo m'emporto que evitar el cos és algo realment important i que necessitem sentir la força que tenim les dones i realment aquesta dansa et dona un poder que és brutal i que hem de reivindicar.